잡아진다려고. 뭐래? 뭐래? 역시 시국 미국이요? Sí, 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 sí. ¡Vamos! ¡Ah, que éramos pocos! Ah, ya pasa la hora, ¿eh? ¿Cómo estás, Pau? Muy mal. ¿Cómo están? ¿Y cómo estáis yo? ¡Falta un ferro! ¡Ferro! ¡Un! ¿Deixa passar um momento até que coxa? Sí, ojo, cuidado! Ale! Ei! Ah, que no se matemos, que almenys mitja hora! Què fa la caneta allà vostè? Va, veniu pa aquí, aproximemos! Sí, que fa fresca. Va, família! Sí, que en som! Sí, sí. No heu de patir. Hola, Fondo Sur! La cadira no. Que diré jo. Ah, Carmen! Vale, vale, passeu tots davant. Ai, quin fred tinc. Vale, família! Anem a començar. Si mos arropem una miqueta... Bon any a tots! Bon any! Bon any! Primer que res, dir-vos que el tall d'Amposta és el primer que fem aquí. La setmana passada vam estar a la cala. Avui tota la gent del Perelló i allà, doncs, naturalment, són festes. Los disculpem. I tant. I dir-vos que avui, 221 dia, tallant la Nacional 340, felicitar-vos, com vam dir, el tall de la Mella, perquè ara ja només mos queden 11 mesos, 11 dies i unes hores perquè des de l'Hospitalet fins a Alacant serà gratuït. I això serà gràcies a que ho ha estat a la carretera dient que la volem gratuïta. Si no arriba a ser pel moviment, podeu tindre claríssim que això no seria una realitat, perquè les altres vegades se renovaven les concessions i ningú dia res. Tot Déu callava i tot Déu tragava. Esta vegada, nosaltres sabíem què no es podria fer. Perquè esta vegada, nosaltres teníem preparat tota la documentació perquè era una il·legalitat si tornaven a fer una renovació de la concessió. Per tant, esta partida, quan vam començar, vos vaig dir que l'anàvem a guanyar. I no veníem a tallar la carretera si no guanyàvem. Però mos quedarà un premi d'agridolç. Tindrem el més difícil, perquè no es podia renovar la concessió de l'autopista. No es podia renovar la concessió de l'autopista perquè se basaven en el contracte inicial. El contracte que s'acabava el 98. I en aquell contracte, allí, quan se va fer la construcció de l'autopista, allí era recuperar la inversió i fer el manteniment. Recuperar la inversió 157 vegades s'ha fet. I esta vegada nosaltres no tragàvem. Per tant, nosaltres sabíem que era una il·legalitat haver renovat tantes vegades. Però esta vegada no ho podríem fer. Per tant, sí que nosaltres sabíem que podríem guanyar. Però, alto, aquí tenim un greu problema. I el problema més greu que ara tenim és que nosaltres vam sortir a tallar la carretera perquè vam veure que la solució que mos volíem vendre per a millorar la seguretat no era recuperar l'autopista, sinó el que volien era fer-nos 11 rotondes. Nosaltres aquell dia vam començar a investigar i a pensar per què volíem fer 11 rotondes. Claro, això és molt fort. Per què fan 11 rotondes aquí? No les fan al País Valencià, no les fan a Vinaròs, no les fan a Benicarló. Les fan a partir d'Alcanar fins a l'Hospitalet. Per què? Perquè aquí sempre li han dit que és un embut, no? Moltes vegades, més que un embut,
hi ha gent que això ho té com si fos la tassa al vàter. Té la mateixa forma. Però ja estem farts de tanta merda. Vam aixecar i vam començar a mirar per què es feia. Hi havia dues raons que nosaltres en teníem de per què s'anaven a construir les rotondes. Les rotondes se construeixen perquè hi ha un poder econòmic que, com sap que no podrà renovar les concessions, el que li interessa és crear una taxa que es diu vinyeta i que totes les autopistes i les autovies siguin de pagament. Però els interessa que a les nacionals no vagi ningú. I on la fan? On es comencen a fer aquestes rotondes? Aquí. Per què? Perquè aquí hi havia eslògan d'ajuntaments del nostre territori que puc ensenyar-vos i dir-vos. És veritat, Canà, la porta sud de Catalunya, no? És la porta, però la porta que ara anem a tancar-la. Això és correcte, és veritat, i hem d'estar orgullosos perquè som la porta. Però la porta l'estem tancant nosaltres. Per què tanquem aquesta porta? Quins interessos hi han? Quan realment el que ens importa és que sigui el lloc més important. La porta és prou important de casa, veritat? Veritat que a la porta no hi ha merda? Tot ben limpio, perquè quan entri algú no mos critique. Després, los rebots quedarà com quedarà, no? Pues això mos convertim en los rebots. Fer les 11 rotondes los ho interessa per a qui vol imposar un sistema de pagament que es diu vinyeta. I qui vol fer este sistema de pagament? El nostre govern. El nostre govern que s'ompli la boca dient el nou model de gestió, i el nou model de gestió és el mateix que l'altre, pagar. Pagar, però canviaran una versió, te llevaran la barrera i et ficaran una càmera. Tota Espanya us ho estem explicant què es vol fer aquí, perquè l'AP7 és la peça clau. I sense esta peça no es pot fer. Necessiten este tram nostre. Per això esta lluita. Ara anem a fer el minut de silenci. Este minut de silenci lo voldria dedicar perquè ara s'estan fent balanços de les persones que han mort l'any passat, de les estadístiques dels altres anys, queda molt bé, surto... Senyors, això ha anat augmentant. I això és una vergonya per a tots. I nosaltres, com a col·lectiu que estem treballant per la seguretat de les vides de les persones, nosaltres estem fracassant. Els moviments que estem fent campanyes de dir prou, pareu compte la carretera, continuen sumant víctimes. Cada un fica la seva medalleta de que si, mira, des que he pres aquesta decisió se n'han mort menys. Les xifres és un desastre, estan augmentant. I només dir-vos que si estem aquí és perquè les xifres no augmentin. No fa falta que es fiquen medalles o culpes d'uns als altres. Culpables som nosaltres. I la culpa és meua perquè vaig per la carretera i tinc que ficar més atenció al que estic fent. I on dono la culpa? Deixem-nos d'estar distrets i parem compte que el més important ho tenim a les nostres mans. És un volant que portem a la família. I portem a una família davant que els podem matar. Fem la nostra mea culpa i que les administracions facin lo seu, també. Perquè nosaltres som els que fem els accidents. Però les administracions tenen que fer-se la seu mea culpa i no a base només de pegar, sancionar i tot. Ensenyem a la gent a que el més important és que no hi haguem morts. Dotem-los de les millors infraestructures, de les millors avantatges i sobretot de que nosaltres pareixem compte. Fem un minut de silenci per les 44 persones que han mort a Terres de l'Ebre. Però podríem anar multiplicant-ho per totes les carreteres que hi ha a tota Espanya i a tota Europa. Una víctima tant mos dona de quin país, ni quin color, ni quina llengua. És gent que se l'estima i avui ja no està.
gente que realment este és el corredor del Mediterrani. El corredor del Mediterrani real és la 340 i la AP7. D'aquí 11 mesos vos dic que la AP7 se dirà A7. Mal li pésiga algun polític que encara està venent la burra de la construcció d'una autovia. La llàstima és que en diners nostres estem pagant a gent que desinforma la ciutadania. Gent que ven promeses electorals de carreteres que tardarien 15-20 anys. Nosaltres necessitem una solució immediata. I si no, que li diguen a tots aquests negocis que hi ha aquí que a poc s'estan tancant. Que els ho expliquéssim a aquesta gent que el dia 1 de gener, el dia 1 de gener del 2020, per aquí passarà un 75% menys de trànsit. I el que tenim que fer és bons accessos des de l'autopista a la nacional i als municipis. Perquè això, per aquí, passarem molt pocs. Però si, a més de que serem pocs, els il·luminats del nostre territori volen les rotondes, això serà el desastre total per a Terres de l'Ebre. Mira que tota la vida he dit que si mos enduen l'aigua, això seria salitre. Però si mos enduen la Nacional 340, també. Dir-vos que no hi ha entès encara i possiblement no sóc capaç de ficar-me en la pell del polític que ha acceptat que el seu territori pergui la carretera més important de tota Espanya, que hauríem municipis que pagarien fortunes per tindre-la. I nosaltres l'estem destruint per a convertir-la en carreteres secundàries, comarcals, com en alcaldes nostres diuen. Fer-vos també l'atenció, sobretot, que ja ho van fer-ho, i si bon aneu a l'altura de les cases d'Alcanar, fins a la Ràpita, on donareu compte del que passa en una carretera nacional 340, com se converteix una carretera, perquè esta serà el mateix. I sabeu per què? Perquè possiblement tots els territoris, tots els terrenys que queden al seu costat, seran urbans. Possiblement algú pegarà cullerada. No tenen collons de mantindre les urbanitzacions que han, les construccions que tenen, per a voler encara més trossos. Volen més territori per a fer urbanitzacions? I qui les manté, si tot això està fet una braga? Per això, aquests presumptes negocis i especulacions, això anirà sortint a la millor a poc. El més real és el que tenim. D'aquí 2 setmanes es comença la construcció de les rotondes. Nosaltres continuarem fent els talls i donant a conèixer que la AP7 se converteix en gratuïta i que aquesta carretera no tindrà trànsit, no fa falta fer-ho. Però a la gent li costa entendre-ho. Hasta que no les veuran fetes, construïdes, no faran com mos van fer les altres dos, que me picaven. Ai, has vist que fan unes rotondes? Doncs per a qui no ho sàpiga, d'aquí 2 setmanes es comencen i possiblement un 99% de possibilitats, i vosaltres sou els primers en sàpiguer-ho i ho sabeu perquè veniu aquí al tall. I per a que estigui a casa sentadet, dir-li que la primera se'ls comença des de l'Hospitalet per aquí. És a dir, que si algun alcalde ho volia per a campanya electoral, ja pot agafar un pic i una pala i es començar a fer-la. Que a la millor se les veurà fetes més tard. Es començaran des de l'Hospitalet. És a dir, a la Mella ne van 2 més. En una que ne té feta, 3. La següent, estem parlant al Perelló. Després, que ja estan fetes aquestes. I se'n va a Camarles. És a dir, que tindrem en les pròximes 3 més les 2, 30 quilòmetres de cop ja en línia doble contínua, a 80, velocitat màxima, i quan arribarem a la rotonda, a 40. És a dir, que en 30 quilòmetres tindràs que anar a 67 de velocitat màxima.
67, per recordar-vos, en la meva edat anàvem en un gatet, on recordeu d'anar en la mobilet? Doncs era la velocitat de la mobilet. A l'any 2020, quasi, estem tornant a com érem fa 50 anys atrás. La Nacional 340, després de la de Camarles, es començaran al Canar, a l'altura passant del Campo, i després a les cases del Canar. Per a que la gent s'entengui, el Canar tindrà tres rotondes, a banda de dos accessos més al costat de la cementera. És fort que un territori tingui que tindre tantes rotondes i una carretera tan important. Serà l'únic lloc de tota Espanya que tindrà la carretera en la velocitat més baixa. En estos moments ja ho és. Estem a 80. A la carretera d'aquí al costat pots anar possiblement a 90. La carretera per anar-te en la carroba pots anar a 90. A 100? Sí. Bueno, ara esta setmana ho canvien. Esta setmana, vos ho dic, pareu compte, van, anirà a 90. Espero que guardin les senyals, perquè quan entra l'OPP ho fica a 100 i quan entren els socialistes ho fiquen a 90. Que no tiriguen les senyals, perquè no sigui que els ho passi com a Andalusia i que tornin a guanyar les dretes i la senyal la tornin a canviar. D'aquí avisem, no les tireu. Però no les paguen ells. Passa res i les tiren. Bueno, però és que nosaltres hem de patir, que són diners nostres. Bueno. Que se ho gastiguen a la millor en un dinar. Sí. Bueno, que busquen un restaurant que sigui correcte. Ja ho fan. Bueno, no, el meu no. Continuem. És a dir, les pròximes rotondes venen tal com vos hem dit. Es comença Hospitalet. Per què? Perquè volen tindre aquell tram completament acabat. Hospitalet. Hasta Camarles. Hi haurà 5 rotondes en 30 quilòmetres. Poden estar els nostres polítics del territori ben orgullosos. Després vindran les altres. Suposem que de cara a juny, juliol, poden estar fent les d'Alcanar, les altres dos d'Alcanar. Quan s'acabaran les 5, després s'estan licitant les altres 3 que falten, més una altra 4. En total, seran 11 rotondes. Per això estem contents de que guanyem, però només guanyem en part. Guanyem en que tenim una lluita dura perquè no s'implanta la vinyeta, per explicar a la gent que ens volen fer pagar per utilitzar una via que és nostra. I guanyarem. Hospitalet Alacant serà gratis. Podrem circular gratis pagant dels impostos, com totes les carreteres que hi ha a Espanya, perquè totes les paguem dels nostres impostos. Jo ara vos deixo, se n'encarrega el mestre, perquè ara durant uns dies tindrem bastanta tela, i això s'ha de cuidar una miqueta, que setmana passada estàvem en febre, però estàvem també al tall de la mella. I el mestre passa... Que cabrón, te ho he aixafat tot. Sí, jo dic que no. Bueno, va, espera't, abans li acabo d'aixafar. Dir-vos que no m'agrada que guanyin mai les dretes. Però és que les dretes ja les tenim a tots els puestos. Hasta inclús que es pensen ser esquerres són dretes. Dir-vos que allà baix, al sur, el que ha entrat de president va prometre que l'autopista AP4 seria gratis. Acaba al mateix temps que nosaltres. És a dir, li falten 11 mesos perquè sigui gratuïta. Des d'aquí, nosaltres diem també als nostres polítics que facin el mateix. AP7 que sigui gratuïta immediatament. Ja, que paguen. Allà possiblement seran 28 milions d'euros. Aquí nosaltres ja hem fet un tracte de pagar-ne 42 en bonificacions per a utilitzar el teletac. Que ho paguen i la recuperem i la tenim gratis ja demà. Mira, fa falta això per cagar-te-ho tot. És igual, home, és igual, tot tira avant. Algo queda a la mà, sí, eh? Home, sí, home, jo sempre... Va, pues, va, escolteu, gràcies per vindre. Sabem que avui és un dia complicat per vindre, som festa d'Alcanar, Sant Antoni, el Perelló i demés poblets. La gent, pues claro. Així es veu la voluntat. Pues pensa, per un dissabte que no vaig, que no passa res. Però bueno, som lo suficient, si els... Sí. És que fan falta, no, per poder tallar una carretera i demanar
per 221 vegades que volem la peça gratuïta i sobretot que no mos destrossin la nacional. Vam començar el 2005. Perdona, el 2015. Sí. Perdona. Pau, gràcies, Pau. Fa 4 anys que estem aquí. I passa el temps, sumem els talls, però també se resta els dies que falta perquè s'acaba l'autopista. I veu, falten 347 dies. 347 dies per, d'una vegada, poder circular per una carretera en dos carrils, ampla, digna, i fer camí, que és el que mos fa falta. Però tampoc no veiem correcte que després de 43 anys que hem tingut la nacional tan com l'hem tingut, ara, a pocs mesos, pocs dies que s'acaba la concessió i tenia una via ràpida al costat, que mos destrossen esta carretera a base de rotondes, línies contínues i velocitat limitada a 80. L'únic que farà això serà que per esta carretera no passarà pràcticament ningú. Només aniran els veïns d'un poble a l'altre per desplaçaments quasi interns. Los patinetes. Sí, serà... Caballa, que con un carro y un macho puedes ir tranquilamente por aquí porque ya... Vete tú a saber qué será. Dos cotxes cap sol. Bueno, passa molta gent, encara passa gent per aquí. Encara que tinguéssim dos rotondes i alguna línia continua, passa gent per aquí perquè possiblement no sap que els trajectes a l'AP7, si se fan en el teletac, dintre de 24 hores, entrant i sortint pel mateix forat, és gratuït. Hi ha molta gent que no ho sap. Però, claro, això a la concessionària no li interessa que se sàpiga, perquè, claro, hi ha prou trànsit, només falta que vagin els gorreros per allí, no? O sigui, que els camions siguin obligats, però la gent que puja de Castelló, d'Almasora, de més, per aquí, que no ho sàpiguen que per allí poden anar de bades. Això no fa falta que fiquen a cap puesto, que l'AP7 és gratuïta, en un tram, en unes delimitades condicions, perquè a la concessionària no li interessa. Bueno, afegir els accidents, les morts. La setmana passada vos vam comentar que de tota Catalunya, Tarragona és on havien augmentat més els accidents mortals, i de tota Catalunya, de tota Tarragona, Baix Ebre-Montsià, allà on estaven més accidents. Vam comentar els 4 morts de la 340, 3 a Alcanar, ho vam comentar la setmana passada, i 6 morts per persones que van caure en el seu vehicle als canals, al canal de regadiu de l'esquerra a la dreta, no sé ben bé. Ho vam comentar allí i justament esta setmana un altre vehicle ha tornat a caure dins un canal de rec. Va ser un camionet, afortunadament els canals ara estan secs perquè no baixa aigua, però si imagineu, si torna a caure un altre vehicle a un canal ple d'aigua, el que torna a passar. O sigui, aquí hi ha més accidents mortals al canal de l'Ebre que no a 340, però tranquils que allí no invertiran en barreres de protecció perquè els vehicles no passin ni res. Allí és un caminet. A Sant Jaume fan rotondes dalt del pont, dalt del canal. Imagina't quin prestigi que tenen. Si vols, fica el vídeo de Sant Jaume. Hòstia. Espereu-vos que ve una ambulància. Fem córrer la pancarta, espereu-vos. Sí, ja està més aquí per poder-ho córrer. Sí. Espera, aquí tu cal, també calla avui això. Una mica, una mica. No cal, però bueno. Mira que hi ha fiatès que no passava. Però desitjant sobretot que sigueu un part i que vagi bé. Que sigui rapidet i que mos vingui una bessonada. No cal que la toquem ja, eh? La deixem aquí. Feia temps que no mos passava l'ambulància, bueno, avui ja ha sigut. Suposem que no és res greu. Bueno, que vos estàvem comentant dels canals. Que al puesto que menos te penses, hi ha un accident. I ara estem tenint més accidents a les vies secundàries, caminets i demés, que a la 340 en accidents mortals mos estem referint. És normal, això se m'ha tirat a Mora d'Ebre, i és normal que hi hagi accidents perquè hi ha més bona carretera que aquí.
Hi ha una carretera que es pot anar a 100. Lògicament, lògicament, i aquí no. Fer rotondes i tot això l'únic que farà és que beneficiarà el trànsit que se'n vagi per una altra carretera. Però el que estem dient és que si aquí tenim un dèficit en carreteres, o sigui que només tenim dos, l'AP7 i la 340, el que no ens poden fer és tallar la que és gratuïta d'accés a tothom en rotondes i demés. De fet, claro, ara tota la gent en trànsit va per dalt per la P7. I esta setmana, per exemple, hem tingut el que vos dia, un camió que ha caigut al canal del Tebre, el dimarts a l'Ampolla de 340, dos cotxes que van tindre un accident també, el dijous, un altre accident a Peñíscola, a Torreblanca, i un camió i una furgoneta a l'Ametlla de Mar. Divendres, perdoneu. Col·lecció lateral, bueno. Què passa? Que tota la gent va per aquella carretera. I lògicament l'altra carretera la tenim en rotondes de més perquè la gent no pugui passar. I què passa? Pues que quan hi ha un accident a la P7, a l'Ametlla de Mar, com va haver-ho divendres, pues hi ha una retenció de l'Ametlla de Mar fins a l'Ampolla. Aquesta és la retenció que hi ha. Lògicament, estem parlant que del corredor mediterrani que tots parlen, el corredor mediterrani viari, només caigui una incidència, ens trobem que es talla tota circulació. I tota circulació que alguns que passen per allí van pagant. Però què passa? Que si algú pensa que per sortir d'allí i agarrar la nacional adelantarà més, lògicament no podrà adelantar per tot això que ens van a fer. El que deia Llorenç, sabeu que Sabaté mos va dir que el dia 20 començaven les rotondes, la construcció de rotondes. Va mirar, diu, el 20 cau en diumenge. Normalment els de carreteres, mira que, bueno, no ho vaig a dir, és igual. Però és igual. En dissabte poques vegades treballen manteniment, però començar a construir en diumenge, diràs que no, tat? Pues bueno, possiblement la construcció de rotondes comencen el dia 28. El dia 28, una altra vegada, obres a la Nacional, retencions a la Nacional i tota la gent que porta pressa una altra vegada a buscar-se la vida per no trobar-se. La veritat és que mos pensaven que començarien de baix per amunt. Però la sorpresa és que comencen de dalt cap avall. No. Pues bueno, la primera que va és la de l'Hospitalet de l'Infant. Mireu la poca distància que hi ha d'una rotonda a l'altra. Diràs que està fet amb l'hòstia. Pues bueno, i l'altra, la de Sant Jordi a la Fama. Se'n van d'una a l'altra de 8 quilòmetres. Que faran a Sant Jordi d'Alfama és allí, a les Frescales, no? Es porta de 2 quilòmetres, també. 2 quilòmetres. El canà d'una a l'altra, 2 quilòmetres. Doncs pues bueno. I entre el perelló que porta, també, 2 quilòmetres. Que no es faran, home, no es faran. Que no, Carme? No. Tenim bones, perquè detrás de nosaltres hi ha bona gent que de vez en quan diu, escolteu, ojo, que això ja va, ojo, que això anirà. I el més fort és que per aquestes carreteres passaven, per aquesta carretera passava 25.000 vehicles cada dia. Possiblement el cotxe ocupat per un o dos, però trem una mitja de 50.000 persones que circulaven... Un minut. Ah, vale, un momentet, ara va, en seguida. Penseu tota la gent que deixarà de passar per aquí i tots els beneficis que portava que circulés la gent per aquestes carreteres. Mort, sí, però el que estem dient és que per aquesta carretera, en vez de fer rotondes, també s'hagin pogut gastar els diners que han donat a la concessionària en fer-vos ponts, que per 347 dies no valia la pena destrossar-vos la carretera. I un carril és més. I un carril, accessos dignes, il·luminats i de més. Però les rotondes no mos portarà res de bo aquí al territori. Ho sento, s'acaba el tall, mitja horeta. La setmana que ve estarem a les cases del canal, a les 4 de la tarda. Suposem que el temps vos respectarà i ja ho tindrem més clar exactament. Sí, si podeu, ja ho tindrem ben clar i ho direm allí exactament el dia 28, si és la que comencen i demés,
perquè suposo que aquesta setmana, si obrin les rotondes i demés, tornarem a ser notícia, desgraciadament, no pels accidents, sinó per l'animalada que volen fer a aquesta carretera. Gràcies. Bon anem, recte. Va, José, recte. Recte, eh? Recte és el que vol dir. Que pensava que era 3 quarts, tio. No, mitja hora. Ojo, José, eh? Carme, no te'n vagis. Mitja hora, perquè si no, vostè...